Celebrar el Cap d'Any ja no és sols una cosa d'adults. A Ontinyent, els més menús de casa s'acostaven aquesta vesprada a la plaça Major carregats d'il·lusió per acomiadar-se d'aquest 2021 i donar la benvinguda a l'aclamat 2022. Per almenys per als xiquets que isquen de casa i els pares que estiguen també distraguts en ells. És una canya perquè dies de Nadal que no tenen escola tindré activitats quasi tots els dies. Ja parli d'on es feien els artistes. Una cua de xiquets i xiquetes recorria la plaça de l'Ajuntament per assaborir un dels dolços més preuats en aquestes dates, el xocolate. Amb el got a la mà, els infants s'anaven asseient a l'espera que comencés el Cap d'Any infantil. Un acte que s'emmarca dins de la programació municipal de Nadal, Ontinyent il·lusiona i que compta amb la col·laboració de les associacions comercials locals. És per aquests xiquets al carrer, a l'aire lliure, que disfruten un poquet, donades les circumstàncies, que tinguin alguna activitat. I els comerços i serveis, com a associació de la ciutat, sempre estem col·laborant i una de les coses que volem fer i que volem aportar és la xocolatada infantil. Els més menuts aprofitaven per fer públics els seus desitjos, aquells que han depositat en una carta rumb a Orient amb l'espera que arriben de la mà de ses majestats el pròxim 5 de gener. Unes cartes de la Liga de Cromos, un bebè lloro. Moltes coses, un llibre, una targeta de Google Play de 10 euros i un Funko Pop. Cartas Pokémon, 20 paquetes de cartas Pokémon i una cosa que quedan los reyes. Però t'has demanat moltes coses, Sobre 3. Tot seguit tenia lloc l'espectacle Martina i el bosc de paper, una proposta molt visual a càrrec de la companyia valenciana l'Ortoteatre per conscienciar sobre els valors de la natura. La funció ha marcat el punt final de la 10a edició del Festival de Circ i Teatre, una programació que s'ha vist afectada en reiterades ocasions per l'oratge, però que, malgrat tot, finalment s'ha pogut dur endavant. Quan no ha sigut per l'oratge, ha sigut per alguna de les persones que tenien que actuar, que ha donat positiu i han tingut que suspendre. Però, malgrat tot, hem seguit oferint totes les activitats que teníem programades perquè pensem que el públic infantil, els xiquets i xiquetes no tenien que pagar el pato d'esta pandèmia una altra vegada. Amb llums, teatre, colors i humor, els més menús de la nostra ciutat acomiadaven l'any 2021, un any que ha tornat a estar marcat per la pandèmia, però que a poc va deixant un centellers de llum i esperança perquè tot torne a la normalitat que coneixíem. Feliç any nou!